Història de Xixona al balcó, capítol 17, el pare Belda. Ara que estan restaurant el castell, no sé si veureu plantejat qui el va excavar. Va ser José Belda Domínguez, qui va néixer en 1890 en Bocairent. Va estudiar teologia a València. En 1925 va ser destinat a la parròquia de la Torre de les Maçanes i allí va començar a buscar restes arqueològiques. En 1926 va trobar el seu primer jaciment, el Penó del Comanador, i en 1928 es trobava a Xixona, on va prospectar el jaciment de la Solaneta de Nuches. També va descobrir a la Torre de les Maçanes el seu jaciment més important, la Cova de la Barcella. En 1935 es va fundar el Museu Arqueològic Provincial i va ser nomenat director Joaquín Rojas. Després de la Guerra Civil, Joaquín Rojas va tornar a assumir el càrrec, però el pare Belda va ser nomenat subdirector. El que va passar és que Joaquín Rojas va caure malalt i va demanar una excedència, sent el pare Belda la persona encarregada de posar en funcionament de nou el Museu Arqueològic. Com no tenia materials de l'època medieval, va decidir excavar el castell de la Torre Grossa al llarg de la dècada de 1940. Finalment, en 1949, va reobrir les portes el Museu Arqueològic Provincial. En Xixona, el pare Belda també va prospectar els jaciments de la Cima de Baix, la Font de l'Equa, Santa Bàrbara, i també va estudiar les campanes. El pare Belda té dedicat un carrer al barri de la Sagrada Família i Segorb, enfront del cabés de Santa Bàrbara. Ja saps, jo em quede a casa, queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.